La farmacèutica catalana IPRA lidera un projecte europeu que podria marcar un punt d'inflexió en la lluita contra la pesta porcina africana. Des del 2019, IPRA investiga el virus i des del 2024 que encapçala un projecte anomenat VAX4ASF, un consorci internacional de 17 partners amb el suport del programa europeu Horizon Europe. Aquest 2025, IPRA ha anunciat que diversos prototips ja han superat les proves de laboratori amb èxit. És per això que l'any 2026 planegen començar amb els assajos amb animals per verificar la seguretat i eficàcia. Sí, nosaltres com a empresa farmacèutica des del 2019 estem treballant al desenvolupament d'una vacuna enfront del virus de la pesta porcina africana i després de molts anys de treballar-hi i també de participar en un consorci europeu amb 17 socis diferents, estem en un moment molt crític del nostre projecte. Justament ara tenim uns prototips en el laboratori que hem pogut verificar que el disseny compleix les nostres expectatives i contem de cares al 2026 poder començar els primers assajos amb els animals. En aquests assajos contem poder confirmar tant la seguretat com l'eficàcia de la nostra proposta vacunal. No contem que puguem tenir una eina efectiva i necessària per poder gestionar el brot actual que estem tinguent, sinó que nosaltres estem treballant per poder portar una eina que anirà més enllà, tardarem a tenir-la durant almenys com a mínim 2 anys, però contem que sí, que aquesta vacuna que estem desenvolupant sigui capaç de prevenir la malaltia, fer que els animals no s'infectin, però alhora intentar evitar també la transmissió entre els animals, per tant que si en un moment determinat hi ha un focus, aquest pugui ser-se controlat d'una manera molt ràpida. En aquest projecte, justament nosaltres des del 2024 formem part, coordinem i liderem un projecte europeu en el qual hi ha 17 socis de diferents països. Són 11, els diferents socis que són de diferents institucions i grups de recerca, són d'11 països europeus i a més tenim un grup de recerca de Kènia i un altre dels Estats Units. L'objectiu és que de manera conjunta, amb el coneixement complementari que tenim uns i altres, poder d'una manera col·laborativa aconseguir aquesta eina que és tan necessària per poder combatre una crisi sanitària com aquesta, que és les infeccions de la pesta porcina africana. Mentrestant, la recerca continua. El Consorci treballa també en eines de diagnosi i en estratègies de vigilància i control per fer front a la PPA mentre s'avança en la vacuna. IPRA i VAX4ASF es projecten com una esperança per al futur del sector porcí. Si tot va bé, aquesta vacuna podria ser una eina clau per protegir ramats i evitar les pèrdues que sovint arruïnen explotacions i col·lectius rurals.